Des del Museu de la Pagesia de Castellbisbal us ensenyarem a fer una recepta d'un pa de pagès sense gluten d'olives. Què és el que necessitem per fer aquest pa de pagès? La farina sense gluten, aigua tèbia, sal, llevat i oli de girassol. I llavors, com en aquest cas el fem d'olives, hi posarem olives. El podeu fer del que vulgueu, de fruits secs, d'olives, del que vulgueu. En aquest cas serà d'olives. Llavors, agafem la farina, ho aboquem en un bol i posem el llevat, tot ben esmicolat, que no quedin grúmols, sobretot, tot ben esmicolat. Per això posarem l'aigua tèbia. És important aigua tèbia perquè ajuda a anar desfent el llevat. I la sal. Un cop ho tenim, anem barrejant tot. Tot ben barrejat. Acabem d'introduir tots els ingredients, que en aquest cas és l'oli. Unifiquem tot, que quedi tot ben enganxat. Aconseguim a fer una bola ben llisa. Ja hem aconseguit la massa llisa, la deixem a sobre d'una safata, amb un drap humit, un drap de cotó humit, la deixem que vagi augmentant. Ha de doblar el volum, la deixem reposar que fermenti. Anem preparant el farcit del pa. Doncs ja podem agafar el drap, l'aixequem, ja tenim el pa i el que farem serà barrejar les olives que hem tallat. Les barregem totes. Vinga, doncs, ja hem aconseguit a fer la barreja amb les olives, d'acord? Li donem la forma rodona de pa de pagès. D'acord? I penseu que això pujarà volum, I el que farem serà fer uns talls, com porten els pans de pagesos, que porten aquells talls al mig. I ara ja el deixem reposar un altre cop, que pugi volum, i mentrestant posem a 220 graus al forn. Molt bé, ja tenim el pa quasi fet per enfornar. Recordeu on posar el forn a 180 graus. Posarem un got d'aigua a dins del forn perquè tingui més humitat el forn. I el que farem serà visualment veure que ja està fet, daurat, però per assegurar-nos bé el que farem serà donar uns cops, i ha de fer soroll a buit i sabrem que el pa està fet per dins també. Vinga, vaig a posar-lo al forn. Ja tenim el pa fet, pa sense gluten d'olives. Recordeu en compartir la vostra recepta amb el hashtag Museu de la Pagesia. Adeu!